Ha anat fantàsticament, penso que ha sigut molt enriquidor. Des de la meva pràctica artística crec que ha aportat molt aquesta experiència. De fet, és una cosa que anava darrere des de feia molts anys i que quasi se m'havia oblidat, aquesta part d'experimentació amb el material del paper que volia portar a terme, i quan va sortir aquesta proposta ho vaig veure molt, molt clar. De fet, la investigació va començar el 2011, quan vaig estar investigant sobre una invenció de la fotografia al Brasil, i paral·lelament el mateix inventor, Hercule Florence, va inventar un paper moneda molt curiós que em va cridar molt l'atenció. I aquestes dues tecnologies de la fotografia i els diners va ser una cosa que vaig començar a investigar. Amb aquesta investigació vaig voler pensar aquesta idea també d'obsolència dels materials. En aquest sentit, el paper a poc ha anat desapareixent de les nostres butxaques com a diners. Pensar aquesta materialitat com també una eina de memòria, o una eina també de seguretat, o d'una relació emocional, o una relació física, o el que vulguis. I volia investigar realment fent-lo i pensant aquest tipus d'elements que s'han anat incorporant històricament en el paper per tenir aquest tipus de seguretat o aquest tipus de vincle, de relació personal. Que el projecte de l'Adrià Julià era un projecte molt interessant, no tan sols com a projecte, sinó un projecte adequat per a la nostra institució, perquè parlava del paper i parlava de paper moneda, de seguretat, el valor del paper i dels diners. En aquest territori d'on estem nosaltres hi ha també implicada una fàbrica paperera que precisament treballa en paper moneda, i vaig pensar que podríem oferir-li una ampliació dels seus coneixements o una implicació amb la fabricació actual, també anar a Madrid a veure la Casa de la Moneda i Timbre, i que també per nosaltres i per mi personalment també era un enriquiment aquest treball conjunt amb l'Adrià. Ja existia en mi les ganes d'explorar aquest material i de fer coses amb ceràmica, però ara sento que ja no hi ha forma de que deixi de tocar fang. Un procés molt immersiu, ja no només amb el material, que també m'he passat moltíssimes hores al taller investigant com podia traduir aquesta cosa digital al material que és la ceràmica, però també ha estat molt immersiu a nivell context, venir a viure a la Bisbal, poder visitar la fàbrica d'argiles, totes les botigues de ceràmica, estar com en contacte amb ceramistes, després al museu. Ha sigut com una experiència d'endinsar-me a fons. El meu projecte intentava traduir des de la digitalitat i des d'aquest idioma que et dona l'intel·ligència artificial. Jo li vaig demanar a una intel·ligència artificial que traduís en 3D, fes un render d'una llar, i el que em va donar eren com formes molt estranyes, molt com poc habitables, que em ressonaven molt a mi amb la concepció que jo tinc de llar. La ceràmica em donava molt bé aquestes textures, aquests volums, em permetia explorar molt bé aquestes formes en un espai més físic i més presencial. Tenim la sort que la Bisbal és un centre ceramista encara potent i en ple rendiment. Ens interessa molt també tota l'actualitat i la contemporaneïtat. Per tant, encaixava molt bé o encaixa molt bé aquest projecte Prototips amb la idea que tenim de museu viu i de museu que d'alguna manera interacciona amb la societat i amb l'actualitat. Des de l'associació hem perseguit sempre que la ceràmica estigués viva a dintre del museu. I en aquest sentit, el projecte Prototips anava un pas més enllà. Poder tocar, poder equivocar-me, poder experimentar, és una cosa que s'ha contagiat una mica del context tan ric i tan viu de la Bisbal. Jo diria que emocionant. El projecte que estic fent aquí al Museu del Suro es diu La pell partida, i és un projecte que intenta lligar el suro amb la violència obstètrica, que a priori semblen com dos mons molt separats, però el procés d'extracció del suro es basa en l'escolta i en la cura. Llavors, creia que aquest procés ens pot ensenyar coses de cara al moment de part i com moltes dones no es senten ni escoltades ni cuidades, I creia que podíem posar els dos mons en relació.
De fet, amb el procés m'he donat que amb la investigació, la recerca, no, en els arxius, m'he donat que tenen coses en comú, no? Que, per exemple, hi ha un vocabulari comú de l'extracció del suro i del procés de part, paraules com coronar, quan extreus el suro, corones l'arbre, la ferida, hi ha moltes qüestions en comú. Una de les qüestions més importants dintre del projecte de recerca era fer una cadira de part vertical, curosa, diguéssim, amb el procés natural del part de les dones, amb suro. Nosaltres abordem sempre el suro d'una manera diferent, sempre amb la part educativa o la part industrial. Aquest projecte ens ha portat una altra manera de mirar-lo, no? Un altre punt de vista que nosaltres no se'ns hagués ni acudit, que és el de fer un artista. També una cosa molt important, que són uns diners per l'acompanyament d'un tècnic o d'una tècnica, que això no totes les beques ho tenen i és superimportant. No m'he sentit cuidada des de les condicions de la convocatòria, també des del museu, una sensació de sorpresa també, no? De poder reconèixer el valor d'aquest material, no? I de poder conèixer tot el món al voltant d'aquest material, no només les característiques del material, sinó totes les persones al voltant i tota l'expertesa. El museu des del primer dia em va obrir les portes i m'ha ensenyat tot l'arxiu, tota la part expositiva, els materials. Està sent una experiència molt bonica de col·laboració i d'aprenentatge molt especial. El projecte es diu Si tu files les vores, jo pensaré amb les mans. El títol parlava d'això, no? De que volia com col·laborar amb persones per absorbir els seus coneixements i amb els seus coneixements jo poder pensar amb les mans, no? Fer un projecte artístic relacionat amb aquests aprenentatges. Aquesta nova percepció que un artista incorpora dins una visió d'un museu que sobretot és de patrimoni científic i tècnic, de tot allò que no està pensat per ser contemplat, sinó per ser productiu, i en canvi la Gemma li ha donat aquesta mirada més artística en què sí que busca, no, la contemplació i en què busca també la interacció amb el visitant, no? I la percepció més personal o més emocional dels objectes i les coses. La beca Prototips el que m'ha ofert és com poder entrar en un espai de residència en un museu que no és artístic, no? Normalment els artistes ens movem en terrenys d'institucions culturals i artístiques i en aquest cas és un museu que no és artístic i això em dona com un patrimoni diferent del que estem acostumades a treballar, no? A més, un fet que vull destacar que trobo exquisit d'aquesta convocatòria és aquest suport tècnic, no? La beca ofereix, en què mitjançant el museu, no, t'apropa un tècnic o un expert en l'àmbit de recerca. Volia fer visible tots els traços, no, totes les decisions col·lectives, totes les hores de treball que hi ha darrere de qualsevol peça tèxtil, doncs, que portem i com Manresa ha estat un dels territoris importants a nivell històric d'aquest coneixement. Està sent molt ric en aquesta idea d'immersió en el món del tèxtil.